no siguin col·lectius tancats, però en el sentit de persones o perfils que probablement seria difícil que accedissin a una jornada així tan oberta com és aquesta, i llavors el que volem és també copsar les seves necessitats. Per tant, anirem un per un a buscar-los, per dir-ho d'alguna manera, per copsar les seves necessitats, com dèiem. Aprovar de forma definitiva el projecte de reforma marcada.